I Cèsar era mort. Les meves mans ensangonades. I tot el soroll que s'havia sentit instants abans sota la mateixa estàtua de Pompeu, sota els seus ulls, sota aquella estàtua refeta a instàncies del mateix Cèsar, s'havia convertit en un silenci, un home al terra, gairebé amortallat per la seva pròpia toga. I més enllà, encara es podien sentir els càntics que es feien a Venus victoriosa, més enllà dels peristils, més enllà del teatre. Ah, generadora del poble romà! Beneïda siguis, Venus, tu que sota la volta del cel on volen els astres, tot relliscant, fas que les mars siguin fecundes, solcades de vaixells, i fas que cap animal no neixi que no sigui per la teva voluntat sota la llum del sol. Venus, porta la pau, que és Mart qui està portant la guerra. Vaig sortir fora. Volia mirar si podia tranquil·litzar a tots els senadors que havien marxat corrents. Va ser endebades. Uns s'atropellaven al damunt dels altres, desordenats, sense saber on anaven. Ningú els impel·lia a fer cap altre acte. Ningú els empaitava. Ja estava comès l'acte en contra del tirà. Ningú més hauria d'haver mort. Llevat potser sí, d'Antoni. Hauríem d'haver mort a Antoni. M'ho deia Cassi, ho deien uns quants més. Antoni també ha de caure, però jo em vaig negar. Antoni és innocent. I Antoni, al cap i a la fi, pot comprendre que amb nosaltres farà més república i que la seva pròpia ambició, fins i tot, serà un bon aliat perquè estigui amb nosaltres. El cas és que vam sortir i ens en vam anar fins dalt del Capitoli. Roma hi havia començat a estendre's la brama de la mort del tirà. No hi havia massa gent. Homes, dones, nois, noies celebraven l'Anna perenne. A les festes de la primavera, a les festes de la divinitat, de la fecunditat. Roma era buida. I nosaltres vam sortir corrent fins dalt del Capitoli. Allà ens van estar cridant la gent del poble. Què feu? Què heu fet? I jo els hi vaig dir. Hem mort el tirà. I per això. I per allò. I em van escoltar. I vaig veure que la gent m'aplaudia. I no pas per les meves paraules, no, perquè les meves paraules no són pas com les de Ciceró. Aquell sí que en sap de parlar. Eren per mi. Per jo. Per Marc Juni Brut, descendent de Juni Brut, jo, home conegut en tota la ciutat. I quan vam ser a dalt, la gent ens van dir que baixéssim. I quan vaig baixar jo, em van agafar i em van portar a coll i a bé fins la rostra. I allà, a la tribuna, vaig explicar tot el que havia succeït. I la gent m'escoltava. Però ara us diré una cosa. Si alguna vegada mateu el porc, no us passi mai pel cap blasmar-lo davant dels components de la piara, no, de cap de les maneres. No se us acudeixi parlar-ne malament. El que heu de fer és beneir aquella carn que us alimentarà. El que heu de fer és dir que el porc us ha donat la vida que li heu llevat, perquè si dieu altra cosa, els animals us abraonaran al damunt i us faran mal. I així va ser perquè després de parlar jo, en Cinna va començar el seu parlament. Criticant a Juli Cèsar, dient-li mal, posant-lo malament davant del poble, i el poble es va rebel·lar. Van començar a cridar, a insultar-lo, i nosaltres vam haver de tornar una altra vegada corrent, amagant-nos a dalt del Capitoli, a dintre del temple de Júpiter, ben a prop de la roca Tarpeia, allà on se llançaven els traïdors i les traïdores. Potser sí que aquell havia de ser el nostre destí. La roca Tarpeia, amagats dintre d'un temple,
El mateix temple on feia uns quants dies el mateix Cèsar havia hagut de pujar de genolls per demanar perdó a causa d'un accident que havia estat considerat mal averany després de celebrar una victòria. Dins d'aquell temple que havia estat fet pel mateix Tarquini, el darrer dels reis. Però després va arribar la nit i l'endemà es va congregar una altra vegada al Senat. I van ser els mateixos Antoni i Ciceró qui van promulgar que hi havia d'haver una amnistia, i no tan sols amnistia, sinó que se'ns havien de donar els honors que es corresponien per les nostres fets, que no se'ns havia de perseguir, que no se'ns havia de castigar, sinó que hi havia d'haver pau. El mateix Antoni va enviar el seu fill fins dalt de tot el Capitoli com a penyora, per tal de que nosaltres baixéssim i de que d'aquesta manera poguéssim trobar-nos a la resta dels senadors. I ens vam abraçar, i ens vam estimar. I aquell vespre, cadascú se'n va anar a sopar a la casa del senador que més s'estimava. Antoni es va emportar a Cassi, i jo vaig anar a sopar amb l'Èpid. I aquella nit, el mateix l'Èpid em va dir que havíem estat a punt de ser tots anuarrats, perquè Antoni havia estat disposat a fer-nos mal. Però no va ser així. Antoni, un altre error meu, Antoni, aquell que havia vist sortint de la cúria disfressat de poble, disfressat de plebeu per no ser enganxat amb els altres optimats, aquell era el que ens estava salvant ara la vida. I era el que acabava de ser anomenat el salvador de la pàtria a causa d'haver impedit una nova guerra civil. I jo no ho podia comprendre, perquè era un error darrere de l'altre. Cèsar va morir i després va semblar que tot tornava a la pau. Hauria de fer cas a Cassi. Cassi em deia, hauries d'haver mort, Antoni. Jo, no, Antoni no se'l podem matar. Antoni ha de ser dels nostres. La seva pròpia ambició ens serà beneficiosa. Així és que vam haver d'escoltar el que ens demanava Antoni, que eren aquestes condicions. S'havia de llegir públicament el testament de Cèsar. I també s'havien de celebrar exèquies públiques al davant de la gent, perquè no es podia permetre que si ho fèiem d'amagades el poble es revolés. Un altre error. Hauríem d'haver mort. Això és el que estava esperant Antoni, a trobar-se amb el poble, a trobar-se amb la gent. Es va oficiar la lectura del testament. Cèsar deixava a cada ciutadà romà 75 dracmes. I a més, oferia els horts que tenia més enllà del Tíber per gaudi de tot el poble. Allò va fer que la gent comencessin a cridar, a aplaudir a Cèsar. La gent es commovia, la gent es meravellava. I Antoni ho va aprofitar. Aleshores se'n va adonar que podia capgirar les tornes. Va agafar la túnica de Cèsar, la va mostrar al poble, amb aquells estrips, amb aquelles restes de sang. En va fer lloança i la gent varen començar a revoltar-se, de tal manera que tot el poble se n'anava per les cases a recollir escons i taules per fer-ne una pira. Les van amuntegar a la plaça, varen posar el cos de Cèsar i el van cremar, i en el moment en què començaven a pujar les flames, més d'un agafaven les brases i se n'anaven a les cases dels senadors per prendre'ls-hi foc. I vam haver de marxar. I vàrem haver de fugir. Havia comès un error. No fer cas a Cassi, no haver mort Antoni. Deixa'm que t'expliqui una història. Feia molts anys que un rei havia de deixar el seu tro i va enviar els seus fills a que s'anessin a l'oracle de Delfos a consultar quins eren els designis divins perquè fos substituït. Aquell rei era el rei Tarquini, li deien el superb.
Havia enxamplat Roma fins a uns límits incomparables, però ho havia fet a força de fer mal, a força de guanyar-se la supèrbia. Però els seus dos fills se n'havien anat a l'oracle de Delfos per preguntar qui dels dos seria aquell que heretaria el tro. Entre aquells dos nois hi anava un altre, un cosí, anomenat Luci Juni Brut. Sabeu per què es deia Brut? Perquè era imbècil. No, no era imbècil. Es feia l'imbècil. Brut vol dir això. Imbècil, boig, ruc. I aquesta era la seva habilitat. I aquesta era la seva força. Perquè a manera de fer-se el boig, ningú es fixava en ell. I d'aquesta manera podia anar avançant poquet a poquet, però no era tan brut el meu avantpassat Brut. Quan van arribar a Delfos, hi va parlar a l'oracle, i l'oracle va dir: serà el rei aquell que faci un petó el primer a la seva mare. Tots dos nois van sortir corrent a besar la reina, però Brut, l'imbècil, ho va entendre millor que ells. I fent veure que ensopegava amb el terra, va caure de genollons i va fer un petó al terra. Perquè quina és la nostra mare si no la de la terra? Ell va haver-se d'amagar, però gràcies a aquesta astúcia de fer-se l'imbècil va aconseguir acabar amb el rei Tarquini. Sí, perquè tot plegat això no va ser de seguida. Va passar el temps i un d'aquells fills d'en Tarquini va provar de violar amb una noia, la virtuosa Lucrècia, una cosina. Havien estat en una batalla i estaven parlant els generals, amb un entreteniment propi de l'esbarjo de després de la guerra. I digue'm tu, què penses que estan fent les nostres dones a casa? Que estan fent de festa, ves? I la teva? La meva també. Segurament està entretinguda amb algun esclau. Però n'hi havia un tal Colatí, que va dir que no, que la seva esposa, Lucrècia, era virtuosa i que segur que estaria filant. I els altres se'n van enriure. I van dir, anem-ho a mirar si és cert que les nostres dones tenen o no tenen aquesta virtut. Així és que els soldats se n'en tornen a Roma i van espiar totes les seves dones i se'n van adonar que totes exactament estaven fent el que havien dit. Una estava al llit amb un criat, l'altra beguda, aquell altre que estava fent xerrameques en contra del marit, totes llevat Lucrècia, que virtuosa esperava l'arribada del seu estimat. Allò va encendre el foc als ànims d'un dels fills de Tarquini i va pensar que aquella dona havia de ser seva. Així és que, en falta del seu cosí, la va assetjar i va provar de violar-la. I ella, abans de sotmetre's a l'escarni i a la vergonya, es va suïcidar. Va llevar la seva vida per la seva virtut. I a causa d'aquell fet, el meu avantpassat, Luci Juny Brut, va atacar a Tarquini, va acabar amb ell, el va fer fora i a partir d'aleshores es va instaurar la república a Roma. I ell va jurar, per l'honor d'aquella verge que havia estat maltractada, que mai més cap Tarquini coronaria Roma i que sempre, sempre, sempre seria la seva força, la de lluitar contra els reis, contra les monarquies, contra la dictadura. Però tot plegat, tot això com va començar? No, no és aquesta la pregunta, No. La pregunta és què feia jo allí? Quin era el motiu perquè estigués al darrere de tota aquella conxorxa? I és que encara no ho comprenc. Estimat Ciceró, recordes aquells temps convulsos? Recordes quan ja feia temps que se sentia per Roma que Cèsar volia ser rei? Tu ho recordes?
Jo era a casa meva. Feia temps que no ens vèiem. Cassi i jo som parents, som cunyats, però no ens entenem massa. Cosa de família, cosa de caràcter. Cassi li agrada la guerra, la força, allò militar, i en canvi a mi m'agrada la dialèctica i la calma. I el que més por em fa és la guerra civil. Feia temps que no ens vèiem i a més estàvem una mica enemistats. Per què? Doncs perquè el mateix Cèsar m'havia avantposat a mi davant dels seus mèrits per fer-me qüestor urbà. Un gran privilegi, una gran responsabilitat. Cèsar, sabíem que tots dos volíem aquell lloc. Ho havia sobreposat. Pensava que els mèrits de Cassi eren molt més elevats que no pas els meus. Però Cèsar va decidir que seria jo el pretor urbà. Així és que Cassi s'allunyava de mica en mica de mi. També tenia una altra cosa que no li agradava a Cassi, és que odiava a Juli Cèsar d'una forma ferrenya. I per què l'odiava? Perquè era un tirà. Potser sí. Perquè diuen que quan era petit, en Cassi, una vegada, s'havia donat de bufetades amb el mateix Faust, el fill de Sila, perquè havia dit aquell noiet que el seu pare seria rei. Quan van separar els nois i van portar el mateix Pompeu per a veure si feia justícia, una altra vegada, Cassi va dir que si repetia aquelles paraules, fos on fos, li tornaria a girar la cara. Però hi ha altres motius. Uns motius més mundans. No sé si vau estar assabentats d'allò que va passar amb els lleons de Mègara a l'Àtica. Cassi tenia lleons. S'havien de celebrar uns jocs. I aquests lleons eren empresonats dintre de la ciutat de Mègara. Els havien de fer per als jocs, ja us ho he dit. Però resulta que Mègara, que encara estava aliada amb les tropes de Pompeu, estava assetjada per als darrers reductes que havien d'arribar de Cèsar. La gent de Mègara van prendre una decisió terrible. O és que no heu sentit mai a Lucreci quan cantava allò que deia i van portar-hi els toros braus i després les embestides terribles dels ullals dels porcs senglars i al davant de tots hi anaven lleons conduïts per gegants que els domaven i mestres terribles que els havien calmat dintre de les masmorres. Però quan els van abocar contra l'enemic, aquelles bèsties es van girar i tant van mossegar els seus com els altres. Doncs a Mègara va passar això. La gent de Mègara estaven setjats. Ja no sabien què fer. Així és que van tenir la pensada d'alliberar aquells lleons. Ells es pensaven que amb el temps que portaven dintre de les gàbies, els lleons els hi tindrien alguna mena de respecte als mestres que els cuidaven, els ensinistradors. Quan van obrir les masmorres, els lleons van sortir, però es van girar i van atacar tota la gent de Mègara. Els mateixos soldats del Cèsar miraven aterrits tot allò que succeïa, com aquelles bèsties estaven acabant amb tot el poble. I a la fi, quan els van reduir, aquells lleons no se'ls van pas tornar a Cassi. Aquells lleons se'ls va quedar Juli Cèsar. I en Cassi mai de la vida li ha perdonat això a Cèsar. El que li prengués aquells lleons, el que li donés a mi privilegis que ell creia mereixedor. Cassi em va preguntar si sabia que d'aquí uns dies es reuniria el Senat. Corria la brama de que Cèsar volia que el nombressin rei dels exèrcits que marxaven. Jo li vaig dir que no hi aniria. I si et criden? Si em criden hi hauré d'anar. Però t'adverteixo, Cassi, que si hi vaig, encara que sigui amb la meva vida, penso clamar a favor de la llibertat i de la república. Cassi es va posar a riure, em va dir, però tu què et penses? Et mataran, a tu. A tu t'han de matar. A tu, brut, que ets el prohome més conegut de tot Roma, que no hi ha ningú que no et conegui, que ets el més assenyat, el més ric, també. Fixa't, la xusma, la gent del poble, el que volen és circ, el que volen són bèsties i gladiadors, però tots els prohoms, tots els senadors, de tu el que volen és que encapdavanis i et posis amb tots nosaltres
per poder acabar amb la vida de Cèsar. Jo em pregunto, què és el que feia jo allí? Cèsar m'havia estimat. Cèsar m'havia perdonat la vida. L'endemà mateix de la batalla de Farsàlia m'abraçava com si fos un fill seu. Cèsar em va enviar a la Gàlia Cisalpina. Cèsar em va donar honors. Però Cèsar també volia acabar amb la república. Cèsar perdonava la vida dels humans com només ho poden fer els déus. I això no és digne. Vaig preguntar, i qui hi ha al darrere de tot plegat? Cassi em va explicar que potser eren pocs, però que de mica en mica, si jo em feia el capdavanter, s'afegirien a la nostra causa molts més. Així és que amb diferents trobades anàvem tantejant aquells senadors que podrien formar part de la nostra conxorxa. Sopars filosòfics, trobades amistoses. De tant en tant deixàvem caure una miqueta. Què és el que passaria si acabéssim amb l'enemic de la república? I més d'un deia, no, més ens estimem. Una monarquia il·legítima que no pas una altra guerra civil. D'altres s'abraonaven i deien que sí, que desitjaven acabar amb aquella tirania. I així, de mica en mica, vam anar guanyant adeptes. Jo, esclar, us he de dir una cosa. A Ciceró no li vam dir res. Tot i que era un dels prohoms més intel·ligents i que era un republicà de pro i que era enemic aferrissat de Juli Cèsar, a Ciceró no li vam dir res perquè hagués acabat dient-ho tot. S'hagués sentit per tota Roma que hi havia una conxorxa per acabar amb Cèsar. I és que Ciceró, tot i que era afecte a la nostra causa, ja tenia aquella ansietat dels vells i no es podia aguantar les ganes de parlar. Així és que Ciceró, tot i que nosaltres pensàvem que era el primer dels homes de Roma, el vam deixar de costat. Vaig parlar amb d'altres, fins i tot a malalts, que els deia, tu estaries disposat a estar amb nosaltres? Si tu ho dius brut, jo vindré amb tu. I així s'anava apropant les Idus de març. I per què les Idus de març? Perquè Cèsar era a punt de marxar. Se n'anava a la guerra, si marxava ja no tindríem temps de canviar, i ell se n'aniria com a rei, tot i que el mateix Ciceró havia dit que en realitat aquell dia al Senat, aquell 15, aquelles Idus no eren pas per proclamar-se rei, sinó per decidir quin seria el cònsol que el substituiria. Aquell era el dia. I per què també era aquell el dia? Perquè eren les festes d'Anna Perenna. La gent no era a Roma, se n'havien anat per la via Flamínia. Eren els boscos cantant, menjant, gaudint de la vida. Roma estaria gairebé deserta i d'aquesta manera podríem acabar amb el dictador. Tot plegat estava tot preparat. Diuen que a Cèsar li havien arribat a les seves oïdes el fet de que es volia acabar amb la seva vida, però que ell no tenia cap mena de por. No seran tan estúpids com acabar per la meva vida i que després vingui una guerra civil, diuen que és el que pensava. I jo, mentrestant, me n'adonava que s'apropava el dia i aquella fisonomia que tenia al davant de la gent del poble, al davant dels senadors, no la tenia pas a casa. Malsons. Pòrcia, la meva esposa, m'escoltava per la nit cridar. No sabia pas el que havíem de fer. I un dia va agafar una navalla d'aquelles que els barbers utilitzen per tallar les ungles a la gent i es va fer un tall a la cuixa. Un tall profund, fort. Però què fas, desgraciada? I ella em va dir que jo amagava alguna cosa i que si no em creia digna, sent com era, filla del mateix Cató, sent com era la meva esposa digna a Roma, per què no li confiava aquell secret terrible que amagava i que per la nit amb malsons no parava de cridar? Aquesta era la meva esposa. I va arribar el dia. Ho havíem decidit perquè no se pogués assabentar ningú del que estàvem fent. I vam triar fer-ho a la cúria del Teatre de Pompeu. Per què?
Doncs perquè Dècim Juny Brut l'Albí, un parent llunyà meu, tenia al seu càrrec molts gladiadors i els tenia disposats per en aquella zona, i perquè d'aquesta forma no aixequés cap mena de sospita, si necessitàvem enfrontar-nos contra alguna de les hordes o contra alguna de les tropes de Cèsar, alguns dels seus efectes. Calia pensar que Cèsar assistiria acompanyat dels seus 24 lictors, 24 guardaespatlles, i després també de la gent del poble que n'eren afectes en ell. Vam decidir que jo sortiria de casa tot sol i que la resta acompanyarien a Cassi, ja que aquell dia el seu fill havia de prendre la toga viril. Jo m'estaria al pòrtic fent les meves funcions de pretor urbà, sentint i escoltant a la gent. S'atensava el moment i sabeu, aquell dia Juli Cèsar va decidir que no volia pas anar a la sessió del Senat. Estava indisposat, una estranya malaltia que l'afectava, que li feia caure al terra víctima d'unes tremolors terribles. Tot plegat també, aquell dia, els sacrificis que havia fet havien resultat tots negatius. La seva esposa també li havia dit que no havia d'anar al Senat. Va ser gràcies a Dècim Juny Brut Albí que el van convèncer. Ell era el seu home de confiança. Va anar a casa i li va dir: Cèsar, però què fas? Va, hem d'anar al Senat. Puja a la teva litera, t'estan esperant, la gent t'aclamarà. Potser perquè Cèsar estava emmalaltit, li va fer cas, va pujar dalt de la seva llitera i es van anar atensant. Mentrestant, tots els senadors s'havien apropat allà als pòrtics. Tots portaven els seus ganivets amagats entre la toga. Està prohibit entrar dintre de la cúria armat. I aquells que no la portaven dintre de la toga l'havien donat als seus capçaris, els esclaus que porten les capses dels documents. Tot era preparat. Jo fins i tot estava atenent a un home que no parava de cridar, que no estava conforme amb una multa que se li havia composat, i deia que fins i tot seria capaç d'anar a reclamar al mateix Cèsar per a veure si li podien arreglar allò. I jo li vaig dir: ja pots anar a parlar amb Cèsar o amb qui vulguis, perquè la llei es farà conforme s'ha de fer, com es fan les lleis. I després va arribar Cèsar. El seu palanquí se li amuntegava la gent demanant-li coses. Els líctors eren al davant. Nosaltres teníem preparats aquells soldats amagats al darrere els peristils del teatre. Un home es va atensar a Cèsar i estava parlant. Era el mateix home que no feia una estona havia vingut al meu costat i m'havia dit a l'orella: Brut, estem amb tu, però de pressa fes el que s'ha de fer abans de que sigui massa tard. I ara aquell home el veiem a la vora de la llitera d'en Cèsar, parlant-li, demanant-li, suplicant-li, i tots vàrem pensar que ens estava traint. Els senadors havien agafat les seves dagues. Estaven disposats a tallar-se la vida abans de ser apressats si no podien consumar l'acte. Però vam veure que aquell home de seguida va acabar i es va posar al costat de Cèsar, agraint-li l'atenció, i després va marxar. Falsa alarma! Ho teníem tot preparat. Cèsar entraria dintre. Un dels senadors, Tuli Cimbro, li demanaria per al seu germà. Els altres l'envoltaríem i després faríem el que calgués. Així va ser. Cèsar entra dintre de la cúria i en Tuli Cimbro se li va agafar a la toga, demanant-li, suplicant-li per un parent, un germà que havia estat desterrat i que, per l'amor dels déus, a veure si el podia tornar cap a Roma. Cèsar estava una miqueta capgirat. Es va posar violent, el va apartar, li va dir: però què fas? Surt d'aquí! I tot plegat en aquell moment, Tuli Cimbro li va estirar la toga. La toga li va caure per les espatlles i aquell era el senyal que estaven esperant. Calca es va atensar pel darrere de Cèsar, però estava tan nerviós que així com podia haver-li fet un mata d'agolla sense patiment i de seguida, va errar amb el seu cop i el punyal es va clavar a l'espatlla. Cèsar es gira: però què fas, maleït? Calca crida al seu germà: germà, ajuda'm! I aleshores va ser el moment en què tots els senadors es van abraonar al damunt de Cèsar amb tot l'odi
i amb tota la necessitat de llibertat que havien estat covant, un després de l'altre, mentre ell no podia fer altra cosa que cobrir-se amb la toga i deixar que la sort fos arribada. I Cèsar ha mort. I jo no comprenc què és el que jo feia allí. Diuen que tot plegat havia començat feia molt de temps amb aquell rei deposat per aquell parent meu que va acabar amb el seu regnat i amb la seva vida. Però diuen que quan Luci, juny brut, va fer fora a Tarquini, va matar els seus propis fills, perquè aquests pensaven que potser aquell manament no era el més digne. Sabeu què passa? En realitat, els romans, tots els romans, tenim un rei dintre.